si ves prou nit o matinada, que siguin carrerons sense fanals, que sigui un descampat de fora vila, que hi hagi cotxes grisos aparcats, que tornis d'on et roti perquè bona tarda, benvingudes i benvinguts a una xerrada en el marc del 8M, una xerrada que farem les regidores del Baix Llobregat amb la diputada al Congrés, Pilar Vallugera, diputada al Congrés i vicepresidenta segona d'Acció Política de la Federació de Barcelona d'Esquerra. És llicenciada en Dret per la UB, va ser regidora de l'Ajuntament de Barcelona del 2003 al 2007 i va impulsar, entre altres iniciatives, la Federació del Fòrum Mundial de les Dones. Diputada al Congrés des del 2019, l'hem pogut veure i gaudir defensant amb força els drets de les dones com a portaveu de la Comissió d'Igualtat, defensant les persones orfes a causa de la violència masclista o també com a portaveu de la Comissió de Seguiment i Avaluació del Pacte d'Estat contra la Violència de Gènere. Per altra banda, tenim la regidora, la Cristina Torrent, regidora del Papiol, la Lluïsa Carmona, regidora de l'Hospitalet, l'Eunice Martín, regidora de Sant Andreu de la Barca, la Desiree Triller, regidora de Sant Just i la Mònica Jacas, regidora de Sant Joan.
Doncs, bueno, us deixem amb elles i esperem que gaudiu molt d'aquesta tertúlia. Bona tarda. Pues mira, jo començaré a fer-te una pregunta i és que ja estem tots de cara a les municipals i, bueno, com a la teva etapa de regidora que vas estar, bueno, vaig mirar el llistat i més o menys era paritari. Ara ens demanen pues, això també, que sigui paritari, però ens trobem una mica que ens costa molt apropar-nos a dones que vinguin a les llistes, no? Vull dir, parlàvem abans amb ella que molta gent que envolta les llistes és gent d'entitats. Quin consell ens donaries? Perquè és complicat com tenir dones a les llistes i que estiguin en els primers llocs, no? Com no ha de ser tot homes i a veure com, quin consell podries donar. Una pregunta, abans de respondre't. Les persones de les entitats que col·laboren amb vosaltres són dones o homes? Doncs hi ha de tot, hi ha homes, la majoria són dones, eh? Ara, per tant, el tema no és no fer política, sinó és fer política o anar amb unes llistes institucionals, perquè el que és evident és que les associacions de veïns, a les associacions de pares i mares, a la major part d'associacions de comerciants, bàsicament qui impulsa aquesta vida col·lectiva són les dones. Per tant, hem convertit la política en alguna cosa que no les atrau gens. Doncs jo començaria per dir-los que tenen, en aquest, totes aquestes dones que són al vostre entorn i que les voleu captar, en el bon sentit de la paraula, per anar a les llistes, és oferir-los la possibilitat de canviar aquestes regles del joc que els fan tan incòmode i tan desagradable la política. És a dir, què ens està passant a totes plegades? Que la política no és un món on ens hi sentim massa reflectides, que les institucions, és a dir, són molt més executives que tot això que ens interessa i a més es veu molt en els actes. Ells xerren, ells estan allà, nosaltres posem les cadires, traiem les cadires, posem les taules, segur que hi ha aigües, tot funciona, l'electricitat va bé, vinga. Doncs hem d'incorporar aquesta manera que tenim d'entendre la vida a la política. I com deia algú, quan una dona entra en política, canvia la dona, però quan moltes dones entren en política, canvia la política. Per tant, jo crec que també els hi hem de fer sentir amb elles que són les protagonistes d'aquest eventual canvi que farem, si són moltes. A veure, proveu-ho així, a veure si hi ha sort. Bueno, sí. Si vols segueixo. Però fixeu-vos, això és una cosa típica de dones. Sis dones aquí, totes tenim ganes de dir coses, o no, però no comença ningú, no fes-ho tu, no fes-ho tu. Però si insistiu, s'estarien pagant per parlar. Sí, i tant, no tenim cap dubte. Això passa, no? Moltes vegades hi ha reunions de dones que l'altre dia no fa gaire ho dèiem, no? Que són tot dones i un home, i qui prendrà la paraula o qui farà més ús de la paraula, no? Diguéssim, això és habitual i és una de les coses que les dones ens hem d'entrenar per ocupar, no? L'espai públic, per fer ús de la paraula, no? Jo volia comentar-te una cosa una mica més específica, perquè em sembla que és important que el 8 de març, tot i que ara també tenim, no, el 25 de novembre, no, que també ha estat una llarga lluita aconseguir, no, aquest reconeixement, però tot i això és tan greu, no, la problemàtica de les violències contra les dones, i aprofitant la teva experiència a l'Ajuntament de Barcelona, i també vinculant-ho, no, al que l'Ajuntament de Barcelona, doncs, bueno, és una de les ciutats, diguéssim, que té un circuit d'atenció a les dones, no, amb més veterà, fa 21 anys que funciona i que tu coneixes bé i que jo també he conegut bé, diguéssim, no? Però ara una mica situant-ho, no, en el territori de l'Hospitalet, que és la meva ciutat i doncs soc regidora, i que una mica ens trobem en una situació des del punt de vista del desenvolupament de les eines que afortunadament avui en dia tenim i que ens ha costat moltíssim tenir, com és la llei específica, no, per l'erradicació de les violències, com és la normativa, el protocol marc, l'actualització, la llei d'igualtat, etc. Bé, a la nostra ciutat, segona de Catalunya, ens trobem que tenim un protocol marc des del 2005 sense actualitzar, que la resta de protocols per combatre les violències no estan actualitzats, algun fins i tot no existeix, que no tenim CIE, que són els serveis d'intervenció especialitzada, som l'únic territori, el barcelonès sud, que no tenim un CIE, que només tenim el servei Alcaid, que va ser un dels pioners després del de Barcelona, de l'EAT, però que fa 35 anys i és l'únic que seguim tenint, no? Aleshores, a mi m'ha sortit molt, arrel d'estar treballant amb aquest tema, diguéssim, que m'indigna profundament, m'ha sortit molt el tema de dir què hauríem de fer des del món local per poder vetllar, perquè les eines que tenim, hem de demanar més eines, més recursos, més compromís, sí, però les que tenim
s'han de desenvolupar i han d'existir. I per diferents raons, que suposo que tu les coneixes bé, podem trobar-nos, espero que no siguin molts els municipis que tinguin la realitat que té l'Hospitalet de Llobregat, però bueno, és una pregunta que ens hauríem de fer, no? Com estan els municipis a nivell del desenvolupament d'aquestes eines? Perquè, és clar, podem anar dient, no?, que hem de combatre i hem de lluitar contra les violències, però si no fem servir les eines que tenim, que són molt bones, la llei catalana és molt bona, el protocol marc, que també s'ha d'actualitzar, també és molt bo, i bé, aprofitant la teva experiència a Barcelona, volia saber què penses que podem fer des del món local, que ja fem el que podem, no?, però per aconseguir que això sigui realment una realitat. Probablement et diria que hauries de manar. No sé si m'explico. És a dir, en el món local especialment, és on es veu la voluntat política, si existeix o no existeix aquesta voluntat política. En aquests moments hi ha dues coses que jo crec que poden marcar a Catalunya el que és la lluita contra la violència masclista. Perdoneu. Probablement la primera és que per primera vegada tenim una conselleria de feminismes i d'igualtat que ho té claríssim i que té una direcció general només dedicada a això i una secretaria general que se n'encarregui, que la coordina, i per tant hi ha voluntat política, hi ha fons i hi ha ganes de fer-ho. I a més, com que el nostre partit, diríem, parteix del municipalisme com a base de l'actuació política, hi ha una extremada comprensió de que les polítiques més aterrades al territori, més de quotidianitat, més connectades a la gent, toca fer-les als municipis. Però alhora hi ha, diríem, entre cometes, aquesta capacitat de tutela quan els municipis o no tenen prou recursos, no tenen prou fons o no tenen prou voluntat política. Jo crec que aquí és un tema de voluntat política, perquè en el moment en què tens una regidoria o en el moment en què tens una interlocució amb el departament, amb la conselleria, o en el moment en què el pacte d'Estat t'atribueix uns fons perquè està en el teu municipi, perquè hi ha una partida dedicada només a municipis, és un tema de voluntat política i de prioritats polítiques destinar-ho aquí i desenvolupar tant equipaments com polítiques estrictes, com acompanyaments, com persones de referència, com llocs de trobada. És a dir, el que hem descobert amb el combat contra la lluita contra la violència masclista és que és una multiplicitat d'eines les que necessitem, perquè estem parlant d'afrontar-ho, de recuperar, de no revictimitzar, i per tant hi ha molts espais on aquesta voluntat es pot veure. Si des del vostre ajuntament no ho fan, probablement és que no tenen cap mena de voluntat de considerar-ho una prioritat de govern. No m'atreviria a dir que sigui un problema, però sí de considerar-ho una prioritat de govern. I per tant, des de l'oposició, què toca fer? Pressió, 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 pressió. Denúncia, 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 denúncia. Pregunta, pregunta, pregunta i pregunta. I amb això intentar governar i per tant desenvolupar-ho quan us toqui. L'altre gran tema que tenim és el combat ideològic que està fent l'extrema dreta contra l'existència purament de la violència masclista. I aquest és un relat que hem de ser molt conscients que està calant, i que està calant especialment entre els joves. La negació de la violència, masclista, que en diuen violència domèstica, o la negació de que sigui un delicte, la negació de que existeixi una desigualtat estructural, la negació de que existeixi un patriarcat, i això és un relat molt complex de combatre, perquè en el fons molta gent prefereix sentir-se identificada. I per tant jo crec que per aquí també hi ha tot un element d'entrada a les escoles que pertanyen als municipis, d'entrada en els esplais, d'entrada en els llocs de lleure, per intentar combatre aquest discurs tan simplista que s'està imposant des de l'extrema dreta com en moltes altres coses. Jo no sé si ho esteu detectant, però almenys jo sé que he detectat al meu entorn que elements de racisme, elements de xenofòbia, elements contra la violència de gènere s'estan incorporant com a part de l'imaginari dels nens i les nenes, i això és molt preocupant. Per tant, també des d'aquesta perspectiva, com a mínim, el vostre ajuntament que s'hi posi. Que estem intentant. El que passa és que una cosa important que potser també ens hauríem de donar és que sovint el que avui en dia es pot fer és semblar que es fan coses. Una altra cosa és quina mena de coses es fan, perquè és veritat, ja ha estat part de la lluita i està molt bé, no? El feminisme ara s'ha convertit en un relat, diguéssim, oficial, no? I moltes vegades... Exacte. I una altra cosa que també ha estat un problema i que potser quan estàvem impulsant les mesures, no? La llei catalana, el protocol marc i tal, potser no vam contemplar prou, que és una mica la resistència que anava a generar-se per part del sistema, diguéssim, patriarcal, i que té moltes ramificacions. I això ho podem trobar a nivell judicial, ho podem trobar a nivell social. Jo crec que el tema de l'extrema dreta és una d'aquestes. Per què?
perquè eliminar les violències contra les dones canvia el món, sense cap dubte, sense cap dubte. I evidentment hi ha molta gent interessada, més o menys conscientment, de que això no canviï. La violència... Hi ha un element que has posat damunt de la taula que és interessant, i fixeu-vos que ha parlat de les violències, no ha parlat de la violència masclista, i aquest és un element que normalment el deixem una mica de banda, és a dir, quan parlem de feminicidis, no necessàriament en l'àmbit de la parella, estem parlant de molts tipus de violències i de diferents graus, intensitats i, diríem, estructures que es donen. I aquesta identificació habitualment costa molt de fer arribar, és a dir, quan parles de violències masclistes, tothom va a parar en l'àmbit de la parella, i no. Estem parlant de moltes, múltiples i diferentsment factorials violències. I això també ens ha costat molt, perquè com que s'ha integrat en el relat oficial de l'esquerra, ara és com un monolit que a més estem caient en un problema, i és que l'estem convertint en molt fàcil de ridiculitzar. I això em fa més por que una pedregada, és potser el que em fa més por. Ahir, amb el tema, per exemple, i clar, jo ara començo a tenir un marc referencial, lamentablement, una mica madrileny. Però amb la broma aquesta de l'estació de Tocha, si s'havia de dir no s'havia de dir Almudena Grandes, perquè se tenien que feminitzar els noms de les estacions, clar, és que els hi van donar, perquè ens safata la capacitat de ridiculitzar el que és, efectivament, un pensament que podria transformar el món. I ens estem quedant com en les làmines superiors, i això no ens fa cap bé. Una de les coses que seria important és que aquestes eines també anessin acompanyades, diguéssim, de mecanismes per tal de lluitar contra les resistències, diguéssim, no? O contra les maneres que han aparegut de perversió, fins i tot això, no? Del llenguatge feminista o d'alguns dels continguts que tant ha costat d'aconseguir, no? I és important saber que hi ha resistència a fer aquests canvis. Potser també amb això hem estat... No, dic, no, històricament, no, les dones una mica... Jo diria que ara ja no hi ha resistència, el que hi ha és combat. És combat pel relat, que és molt diferent. La resistència era quan ens costava fer-ho entendre. Ara el que estem trobant és que ens ho neguen i combaten el discurs, que és molt diferent. Perquè, bueno, perquè afloren altres coses, afloren a més moltes vegades violències personals. És a dir, això va a una part emocional que l'hauríem d'intentar treure, perquè al final estem parlant de sistemes ideològics de contractes socials. Sí? Però és un tipus de plantejament que va a l'estómac de tothom, i per tant hauríem d'intentar elevar el discurs, perquè se'ns està omplint o emplenant d'anècdotes que no ens ajuden. No, i a més que... Parella. És igual. Que no, passa no, no penso tornar a repetir-ho, per tant que l'agafi algú altre. Espera, és que ara m'he oblidat del que anava a dir. Regidora, ets advocada. Correcte. Bé, per tant, veus de tot. De tot. T'anava a dir, hi ha una cosa, una frase que has dit, que és que a vegades veig que el major enemic que tenim són a vegades les pròpies dones, que no hi ha una part, un sector de dones que no empatitzen res amb les violències que patim la resta. No? I com deies abans, de banalitzar, no els donen suficient importància a el que són les agressions que patim les dones, doncs ja pot ser des de que anem pel carrer, les violències que podem tenir, bueno, doncs arrel de qualsevol, ja sigui de la parella o a la feina, als companys, i a vegades el que fan les dones potser... Algunes parlem i altres callem. I aquí cada vegada més ens estem obrint, estem parlant, ens estem expressant, però a vegades les que no ens entenen també... No? Estava veient l'altre dia un discurs teu, que en el Congreso, que justament amb qui més t'estaves combatint amb el tema de les violències precisament era una dona, i em va sobtar moltíssim. Doncs és normal, perquè l'extrema dreta cada dia te n'entén pèl, o sigui, són productes, a veure, això també és un plantejament una mica personal, però són productes d'un màrqueting perfecte, està perfectament estructurat el que diuen, com ho diuen, perquè ho diuen i qui ho diu del seu grup. Aleshores, una de les coses que jo crec que hauríem de posar damunt de la taula és que
i no és d'ara. És a dir, totes les violències i totes les discriminacions s'estructuren d'una manera, diríem, allò que li diuen interseccional. A mi no m'agrada perquè quan dius interseccional no t'entén ningú. Però la idea és, depèn de com analitzis la teva posició a la societat, depèn de com ho facis, acumules més d'una discriminació que explica més d'una violència. I, per exemple, totes estarem d'acord que no és el mateix ser dona a Catalunya, rica o pobra, amb alguna discapacitat física o no, amb gitana o no, jueva o no, negra o no, val? I tot això són capes de discriminació, el gènere, la raça, la situació econòmica, la situació física, que es van sobreposant. Llavors, aquestes dones, en realitat, són de classes altíssimes. És clar que no entenen res del que és la violència de la triple jornada. Què caram han d'entendre? És a dir, no entenen res de quan estàs fent tota la feina de cura de la teva família, però a més estàs treballant, però a més estàs fent qualsevol activitat política a l'exterior i per tant acabes vivint tres jornades en una i això crea uns cansaments brutals. Això també és una manera de violència que estem intentant explicar que existeix. O ningú no comprèn, per exemple, que amb una... Imagina't una fàbrica, val? I això està... Això és molt evident. Ells, que són soldadors, cobren 10 vegades més que elles que... i els hi posen un altre nom, el que siguin. Les feines tenen un igual valor, per entendre'ns allò que deien abans tècnicament. La plusvàlua que produeixen és la mateixa, però la remuneració que reben no. Per què això? Doncs perquè els uns estan feminitzats i els altres no. Però això també és una violència estructural. Perquè què passa? Qui tira endavant o qui tira de cap de família una dona, normalment té una renda molt més baixa. I normalment té persones dependents, digue-li fills, digue-li pares, digue-li altres persones, a càrrec. I per tant la salut de les dones està molt més precaritzada ara. Venim d'una societat on nosaltres, com a gènere o sexe, que aquí també hi ha discussions, teníem una vida molt més longeva i una més mala salut, però molts més anys, però ara això ja s'està equilibrant. Perquè ens hem, diríem, socialitzat exactament amb els mateixos elements que feien que ells duressin menys, la feina, el tabac, l'alcohol, dormir poc, i a més fem l'altra jornada. D'això no parla massa ningú. Per tant, per què posen dones? Doncs precisament per dir que elles són iguals als seus mascles del partit. I això és completament fals. Però completament fals vol dir que només que miris físicament com estan asseguts, hi ha dos homes i la tercera és una dona. I fa allò que li permeten fer. És una cosa molt curiosa. De fet, algunes de les diputades estan començant a patir, en prop d'ells, estan començant a patir en pròpia carn algun tipus de violència que es dona en l'àmbit polític. No sé massa si explicar-ho, però amb una comissió molt dura, perquè era la comissió Kitchen, la diputada Olona, que era amb la que em vaig enganxar però bé, estava davant meu. I en un moment determinat, un del PP, un senyor del PP, li va semblar que estava gravant i s'hi va acostar i la va amenaçar. Ella es va quedar gelada. Bueno, quan va acabar la comissió, li vaig dir, escolta'm, jo ho he vist. Perquè per molt d'ultradreta que sigui, jo havia vist un acte de violència d'un tio contra una tia i no m'hi vaig fotre. No vaig començar a pensar si l'un era de dreta i l'altre d'ultradreta, perquè tampoc hi havia ningú d'esquerra allà, per tant. I quan em va dir, si li dic a la presidenta em donarà suport, jo vaig dir, esclar, que et donaré suport. I a la sortida li vaig dir, Macarena, això que t'ha passat és violència masclista. I se'm va quedar així i em va dir, potser sí. Vaig pensar, mira, amb el temps i una canya igual venen a les nostres. Però esclar, has d'estar en un entorn, que no, perquè no. Però el que vull dir-te és que en el seu entorn, aquesta idea fal·laç de la igualtat la poden predicar perquè no estan sotmeses a les contradiccions quotidianes del 90% restant de la gent. Sí? No sé si m'estic explicant. Entre moltes altres coses, perquè les violències que viurien o les situacions que viurien com a dones, si no estiguessin en aquesta classe social, les externalitzen altres dones. Sí? I això és una cosa que no n'estem parlant prou i que estem fent molt. No podem aguantar la segona jornada on externalitzem la cura dels nostres nanos o de la nostra gent gran amb altres dones més precaritzades, normalment racialitzades i a vegades irregulars. On externalitzem la cura, la neteja de casa nostra, exactament igual. I aquí el que hauríem de tenir és un element solidari, entre moltes altres coses, de remunerar aquesta feina com si la féssim nosaltres.
perquè finalment això el que ens ha permès és una cosa que l'economia feminista fa molt de temps que intenta, que és monetaritzar tota l'economia de les cures, perquè com que la fèiem nosaltres semblava que no existís, però quan et poses a comptar-la perquè l'externalitzes, pot arribar a ser un percentatge del PIB gairebé del 40%. I tot això ho hem estat fent durant segles sense que ningú pagués, perquè era la nostra obligació, sense cap possibilitat de negar-nos-hi i sense que enlloc sortís la seva necessària fonamentalitat perquè la vida continués. Que aquesta és l'altra. L'economia posa béns i serveis al mercat i les famílies posen treballadors. Escolti'm, sí, però sap què passa? Que aquests treballadors han de dormir, menjar, netejar-se, créixer... I això és el que en diem l'economia de la vida. Vaja, no us estic fotent, perdoneu. Bueno, jo tenia una pregunta sobre la teva experiència en l'etapa de regidora a Barcelona. Si ens podries dir alguna iniciativa que ens pogués servir al Baix Llobregat. Depèn dels problemes que tingueu. La nostra regidoria va ser, per una banda, d'organització dels equipaments que no teníem, ella ho comentava fa un moment, vam obrir SIATs a tots els districtes de Barcelona perquè eren punt de trobada, punt d'informació i punt de referència per a les dones que ho necessitessin. Vam modificar com estava el contracte de la casa d'acollida perquè tenia unes condicions que no eren excessivament bones, vam fer l'EAC, vam estar molt pendents de tots els temes d'acollida d'urgència perquè eren condicions precàries, no el següent. I aquí, per exemple, sí que hi ha una feinada important, és a dir, no podem treure les famílies que estan en un risc, les dones i els nanos, que estan en un risc imminent i posar-los a hostals cochambrosos perquè els victimitzem triplement i encara els hi donem més motius per tornar a casa, on els mataran, per cert, i amb això hem de tenir una mica de cura. Això és una política de primer ordre que no s'està tenint suficientment. I jo et diria que tiressis per aquí. Jo potser et diria que tiressis per aquí, perquè quina regidoria tens a govern? Jo tinc serveis socials. Ostres, doncs ja saps de què et parlo. Jo potser tiraria per aquí. En el nostre moment vam tenir molt problema de dones sense papers que exercien la prostitució al carrer. I això sí que vam posar tots els esforços en això. És a dir, van ser 4 anys horrorosos, vam aprofitar perquè se'ns fes un sot al Carmel i vam aprofitar per diverses coses més, però bàsicament nosaltres ens vam dedicar a això. Una de les coses que abans comentàvem és això, no? Que estaria molt bé fer un seguiment molt acurat, no? De que en els municipis què està funcionant, què no, què falta, quasi com una escaleta de dir això ho tenim, això no ho tenim, això funciona o això no funciona, perquè realment, per exemple, la situació de les acollides d'urgència era la situació de Barcelona als anys 90, ho dic perquè jo vaig treballar a la casa d'acollida de Barcelona als anys 90 del grup ALBA, que aleshores era l'única casa gestionada per un grup feminista, un grup de dones, no? I aleshores érem nosaltres les clandestines, o sigui, nosaltres ningú no podia saber on estàvem, perquè totes les coses teníem dones acollides, dones dels cossos de seguretat, bé, era una situació paret en paret amb un alberg, no? I la situació més pitjor que hi havia era que les dones havien de passar per pensions. Doncs aquesta situació i la lluita perquè tot arreu hi haguessin recursos d'urgència, que també poden ser polivalents, no cal que siguin les cases d'acollida, no? Institucions que també tenien molts problemes. No? Pues això, aquesta segueix sent la realitat de molts municipis, almenys creiem que del nostre també. Això és fonamental, i el que també és fonamental és que treballeu amb la idea, juntament amb cossos de seguretat i amb la gent del juntament essencial dels jutjats, són ells els que han de marxar. No pot separar els nanos del seu entorn, de la seva escola, dels seus amics. Són ells els que han de marxar. Si realment hi ha aquesta violència, que jo crec que sí, perquè aquesta és l'altra. Sí, la paraula sempre posada en dubte de les dones. No. En el Papiol és un poble petit, però hem tingut diversos casos d'aquest tipus i els hem pogut qüestionar i resoldre bé amb entitats. En el poble no hi ha un lloc per acollir la gent, però ara estem rehabilitant unes antigues cases de mestres per poder tenir-los com per poder acollir allotjament d'urgència. Que no només faria front a això. No, exacte, amb altres coses també. Gent que arriba i no té lloc per viure o... Bueno, I això és segurament el més interessant i que no s'ha de transmetre, i és que la política fes de... La política feta des del feminisme detecta realitats que la resta de polítiques no veuen i serveix per a tothom.
I això és el que m'estic cansant de dir des del faristol. La política feminista no és només per les dones. És una política global, és una política de nou contracte social, és una política de donar determinades importàncies a allò que sempre ha estat ocult a la mirada pública. És el trencament de la paret entre el públic i el privat. Perquè en realitat tot és un. Les persones no anem amb una paret. Ara estic en públic, ara estic en privat. No, això no va així. Hi ha proposta, trencar aquesta paret. La gent són bastant privades. Difícil. Sí, cap aquí. Encetem el bloc més la teva etapa madrilenya, per dir alguna cosa, de congreso. Estic segura que rebeu propostes o qüestions de tots els municipis, no?, que us llancem a les diputades. Heu trobat diferència entre les necessitats de les dones del món rural i del món més urbanita? Perquè jo crec que hi ha un desequilibri, no? No és el mateix la dona de Barcelona i la dona artesa de Segre, per dir alguna cosa. No? Aquí hi ha un principi bàsic. Les dones entre nosaltres... Hem de ser iguals. No, al revés. Hi ha de tot. Gràcies a Déu, una de les coses que hem de tenir claríssimes és que quan parlem de les dones estem parlant d'un subjecte polític que internament és absolutament heterogeni. Val? I això és important tenir-ho al cap, perquè això permet modular determinades actuacions polítiques. A veure, no és que les dones en el món rural i les dones en el món urbà tinguin problemes diferents. Diríem que l'urbà i el rural, que sembla que ara estiguin en contradicció, tenen problemes estructurals diferents. En el fons, potser m'equivoco, perquè no ho he tractat massa, tot el tema més de rural el porta una companya o no el porto jo. Però jo el que et diria és que estructuralment els problemes són els mateixos. Són triples jornades, són que no tens suport per fer tot el que has de fer, són la incapacitat de decidir en llibertat, és la violència masclista, és la violència masclista en el si de la parella, és la por d'anar sola les unes per carrers, les altres per camps, és igual. Jo diria que l'estructura és la mateixa, però adaptada a que el medi en què et mous no és necessàriament idèntic. Però també és veritat, i això tenia a veure amb el que em preguntes de Madrid, que no té res a veure la nostra Catalunya buidada amb l'Espanya buidada, perquè allà parles de centenars de quilòmetres on no hi ha ningú. I quan entres a Catalunya veus que hem aprofitat gairebé cada pam de terra per cultivar, per tenir... Però vas veient, no, hi ha molt poc espai buit en realitat. Què els hi falten a les dones rurals? Doncs infraestructures, òbviament, doncs els hi falta connectivitat, els hi falten oportunitats de treballar en el seu lloc i no haver-se de desplaçar perquè s'hi volen quedar. Sí? Però això és molt semblant al que els hi passa a les dones de Barcelona. Es volen quedar al seu pis però les desnonen, volen una feina digna però no la tenen, volen tenir temps per tenir cura de la seva gent si així ho trien i no poden. No hi ha, jo crec, una diferència substancial. Simplement les mateixes diferències i sobretot amb aquesta intersecció que et deia de classe, perquè no oblidem que jo almenys faig política per les classes populars. És a dir, no faig política per les èlits, ja se la fan sols. Val? Per tant, sempre tinc al cap, no la senyora que té un problema perquè no té una perruqueria a prop o perquè no té el que sigui, no estic pensant en la que treballa 12 o 14 hores diàries i no se'n surt, i no arriba. I a més, la poden agredir qualsevol carrer. I a més, si té parella, igual tenen una situació de violència masclista. Estic pensant en ella. I aquestes estan a Barcelona, a l'Hospitalet, al Papiol i a Mollerussa. Val? I a l'INS, que són ben bé 4. No sé per què passo el boc. Allà a Madrid has treballat el projecte de llei orgànica de garantia integral de la llibertat sexual. És un projecte que té coses bones, com podria ser l'assistència integral especialitzada, psicològica, social, laboral i socialment, però hi ha altres cosetes que potser no tant. No? Esquerra va presentar una esmena, amb la que jo m'hi sento identificada, per defensar el lliure exercici de la prostitució i la llibertat de les dones de disposar del seu propi cos. Podries dir més o menys explicar com ha anat aquesta feina d'aquest projecte de llei i què és el que més destacaries de la feina que s'ha fet d'allà? Sí, sí, encara està en fase de ponència, que vol dir que encara estem discutint l'articulat, intentant arribar a transaccions i modificant el nostre posicionament polític. Encara no està decidit. Aleshores, què hem aconseguit? Hem aconseguit, per exemple, que hi hagi compareixences que no n'hi havia d'haver
I per tant hem aconseguit que en algun d'aquestes dues dies de compareixences les dones que exerceixen lliurement la prostitució o el treball sexual tinguin la veu i puguin parlar amb les diputades i explicar a les ponents per què defensem aquest element. Aquí hi ha un tema que per mi té una certa mala intenció, perquè des del món de l'abolicionisme, que ara engloba, i no era així tradicionalment, gairebé totes les esquerres, estem parlant d'una part important de Podemos, estem parlant de tot el PSOE, hi ha dos elements per mi importants. Primer, que confonen el que és la prostitució del treball sexual amb la tracta de persones, val? I aquí no hi ha ningú que tingui el més mínim dubte amb què s'ha de fer amb la tracta de persones. És a dir, això és un delicte, s'ha de perseguir, i per cert, ja ho haurien d'estar fent sense llei, que aquest és el drama, no estan aplicant el Codi Penal, que ja ho permetria. Aquesta una, i l'altra, ja no me'n recordo quina és l'altra. Un era el tema de la... Ai, per favor. Bé, en qualsevol cas... La llibertat de les dones a disposar del seu propi cos, és el que t'he comentat. De... Ah, sí. L'altra gira l'entorn de llibertat. De si es pot predicar de la decisió de prostituir-te que hi hagi llibertat real a darrere, o hi ha condicionants econòmics que són els que limiten aquesta llibertat, o si realment això es pot donar. Clar, i us ho comentava abans quan parlava que els temes del feminisme són temes que van directes a l'emoció moltes vegades. Això té a veure amb el concepte que tinguis de sexe, i això té a veure amb el concepte moral i ètic que tinguis de les relacions físiques sexuals entre persones. I és un àmbit en què nosaltres no volem entrar, perquè creiem que s'està fent una mirada molt paternalista, és a dir, cap dona que en un moment determinat decideixi intercanviar sexe per diners, cap d'elles és lliure. Però nosaltres, que sí que sabem el que s'ha de fer, els hi privim. I aquest és l'altre element que et volia comentar. No s'està parlant d'una regulació abolicionista, sinó prohibicionista, que és molt diferent i que sabem perfectament que té un efecte directe en la qualitat de vida d'aquestes dones, que ja està fatal i que a sobre empitjora. Per què? Perquè en el moment en què això té un retret, i aquest retret pot arribar a ser penal, evidentment encara es vulnerabilitzen més perquè s'han d'invisibilitzar. I per tant és molt més fàcil que tinguin un entorn que no els hi permeti, ara sí, a tenir seguretat. Per què? Perquè si no pots estar al carrer, si t'has d'amagar. És a dir, això ens va passar amb la prostitució a Barcelona. Moltes vegades el que ens demanaven, ens venien a dir, us heu carregat els moblers per un tema de salut moral, no? Com si diguéssim, on voleu que exercim? Perquè si entrem a segons on, allà sí que ningú veu el que ens passa, i allà sí que tenim por. Llavors, el nostre plantejament és, tracte, delicte penal, no? La duresa de la llei, però aquesta sí, molta duresa de la llei. Problemes econòmics, molt bé, deroguem la llei d'estrangeria, perquè en el precís moment en què aconseguim regularitzar els papers de moltes dones, potser sí que seran més lliures per triar altres feines. Per tant, tercer element, itineraris de formació, itineraris d'inserció sociolaboral. I quart element, i a la que vulgui fer-ho lliurement, carai, no la perseguim. És a dir, respectem, que és el que no hem fet mai, és el que demana bàsicament el feminisme, respectem la llibertat de les dones. Respectem la capacitat d'agència de les dones. Jo sóc algú, per dir-li a una dona que ha decidit durant un any o dos anys o tres anys treure endavant la seva família a través de la prostitució perquè no té una altra alternativa que està fent malament? Seriosament? Realment té més desvalor això respecte de la intimitat dels cossos, que és el que ens diuen, és que és una cosa molt íntima, que netejar el cul del meu avi, que jo no ho vull fer, ho estic externalitzant amb una senyora estrangera que no el coneix de res. Què és més íntim? Què és més fastigós? Què és més fàcilment externalitzable? Jo no ho sé. No seria capaç de dir ni A ni B. Simplement tinc el dubte. Per tant, no puc decidir per elles. I això no hi ha manera, no, que les esquerres ho entenguin. Quan l'esquerra comença a no entendre els criteris de llibertat, els criteris d'agenda, els criteris de projecció pròpia, tenim un problema. Perquè vol dir que estem rossant una esquerra autoritària. I amb el tema feminista, ara tenim un risc cert. Hi ha uns blocs abolicionistes i TERFs que estan construint una moral gairebé pitjor que la catòlica per a l'esquerra. I a mi això em fot més poc una pedregada, us ho he de dir, perquè ho estic veient moltes vegades. Qui s'hi oposa? Una part dels comuns de Barcelona, o catalans, i la gent feminista de Catalunya.
tota la resta de l'Estat estan d'acord. Fins i tot en això demostrem que legislaríem i faríem unes polítiques públiques diferents. Fins i tot en això. No sé si us he convençut gaire perquè no dieu res. I ara no sé si és que... Bueno, jo volia comentar un altre tema, és la llei que vau treure de la violència de gènere, que no sé si des del vostre punt de vista sentiu una mica d'impotència de que es fan lleis, però la realitat al carrer és que segueix passant, no? I com podem des dels mons locals, no? Com podem ajudar a transmetre que aquestes dones no estan soles, que hi ha servei d'assistència, que podem estar i que la llei les empara, no? Perquè crec que hi ha molta por i sí que és veritat que està sortint més, però jo crec que hi ha molta part que no surt, no? Això és difícil. Clar, ella que és una professional del tema... Bueno, una de les coses que jo pensava era això, que precisament, sobretot, que les eines que tenim i els recursos que tenim existeixin. Això és fonamental. Si no existeixen, difícilment emergirà aquesta part que està submergida, perquè una bona part de les violències estan allò, el famós iceberg, no? Que afortunadament va emergint, per això tenir les xifres que tenim. Ara, jo crec que és delicat, l'experiència de molts anys, gairebé 30 anys, acompanyant a dones víctimes de violències greus, per dir-ho d'alguna forma. A mi m'agrada dir-ho perquè crec que hi ha moltes formes de violències subtils i aquestes ens afecten a totes. Jo crec que totes les dones patim algunes formes de violència, la pròpia socialització de gènere tradicional ja ho és, no? Però en qualsevol cas, no? Aquestes formes més intenses que hi ha un procés de violència, clar, el tema és que és un procés llarg. Aquí a mi em sembla que és fonamental. Però això, insisteixo, necessitem les eines. El protocol Marc insistia en el tema de la prevenció. Jo és que li tinc molt apreci amb aquest protocol perquè ens va costar molt tirar-lo endavant. No? Clar, la violència sempre hi ha un procés. La violència en l'àmbit de la parella, que també, i en les altres, cada una té la seva especificitat. Però la de la violència en l'àmbit de la parella sempre és un procés. Si es pot identificar a l'inici de qui va ser el naixement, dels tallers per joves, la identificació, jo ho conec també molt bé. Molt important identificar el procés, però això vol dir tenir les eines perquè això es faci i descontaminar, diguéssim, a la societat. Ara, si no fem servir allò que tenim ara, que són eines molt eficaces, no?, per fer aquesta prevenció primària, que en diguéssim, i després, en cada fase del procés, han d'haver els recursos necessaris. Tampoc es pot vulnerar la llibertat de les dones de poder decidir. Cadascuna és experta en la seva situació. L'únic que necessita és l'empoderament. Jo sóc molt partidària de parlar sempre del suport psicosocial a les dones, no necessàriament de tractament psicològic, perquè això també ens medicalitza, que aquí també és un altre tema. El suport psicosocial, el que fa la violència és desempoderar les dones, el que hem de fer és suport perquè puguin empoderar-se i decidir per elles mateixes i pels seus fills i les seves circumstàncies, quin recorregut pot fer per erradicar la violència. Que a mi això també em sembla que és un tema important i era l'altra cosa que també volia comentar, si em permets, respecte a la llei espanyola, que també doncs això, no? Conec i vaig tenir l'oportunitat de comentar-la també allà al Congreso. No? A mi em sembla significatiu. La llei espanyola és una llei per la protecció de les dones respecte a la violència. La llei catalana és pel dret de les dones a erradicar les violències. A mi em sembla sorprenent, i això és el que volia preguntar, com és que això no s'ha qüestionat? Existint exemples com el nostre i d'altres, perquè fixeu-vos que és molt diferent. Una llei per la protecció és com d'una part, no? Ha acceptat que això passarà sempre i mira, el que hem de fer és millorar la nostra protecció. No, no. El que hem de fer és erradicar les violències i això em sembla sorprenent. Bueno, i volia comentar-te. Sí. Ara tenim un equip a Madrid, bueno, al Ministeri, que a veure, ideològicament no estem gaire lluny, perquè llevat d'aquests temes d'abolició i alguna altra cosa, no tenim, i per tant estem col·laborant tot el que podem i una mica més. Ara tenen prevista una llei de drets sexuals i reproductius, i ara entendràs per què t'ho explico, perquè revertir els instruments legislatius previs és molt complicat. És a dir, si tu realment vols que una llei acabi funcionant, l'has de començar a preveure com a molt tard el segon any de legislatura, perquè si no, no arribes. Aleshores, ho deia perquè, recordeu la llei de l'avortament, que està recorreguda al Constitucional, ja veurem què passa,
esperem que res. Però tenia un incís que deia que les noies de 16 a 18 anys no calia que tinguessin el permís patern o matern, bueno, el permís dels tutors, per poder avortar. Això el PP s'ho va carregar. Bueno, doncs hem estat incapaces de tornar-ho a posar i ho hem demanat de l'ordre de 25 vegades. I el que ens diuen és anirà a la llei de drets sexuals i reproductius i d'interrupció voluntària de l'embaràs que modificarà el que està previst ara. Bueno, sí, vale, tot el que tu vulguis. Però de mentre hi ha hagut nanos a la presó perquè han matat el seu nadó, perquè no han pogut avortar, perquè si els hi deien els pares haurien matat a la seva filla, per cert, violència masclista, sí. És a dir, no és de parella, però és violència masclista, que tu no puguis anar a casa teu i dir he tingut un problema, com el resolem pares, perquè tinc de 16 a 18 anys, us necessito, perquè me van a matar, a mi que em perdonin, però més clar que la violència aquesta és difícil. I després hi ha un altre element vinculat a la prevenció de la violència, i això no té a veure tant amb el que em deies de com podem fer saber les dones que som aquí, sinó com prevenim la violència que pugui haver-hi d'aquí 10-12 anys. Ella parlava dels tallers per a joves. Això jo crec que hi hauríem de posar calés i hauria de ser obligatori que tots els nens i nenes i després adolescents assistissin a aquests tallers de trencament d'estereotips. Perquè realment la mirada que donen és tan diferent que surten transformats. Perquè si no entrem a les aules i expliquem ara què és el que fonamenta la violència, quins rols de poder sustenten les relacions desiguals, per què les noies creuen que per existir en el grup social han de ser desitjables, i en canvi els nois no. I això, amb nenes d'avui dia, s'està donant. Pensàvem que ja ho havíem resolt, pensàvem que havíem avançat, i la sexualització de nenes i adolescents a tots els mostradors del món fan que elles, la seva manera de significar-se en el grup social, sigui a través de ser desitjable sexualment. I tenim un problema, perquè la societat està cada vegada més sexualitzada i acabarà estant cada vegada més violentada. I el tanto, que no és una consideració moral, a mi, de veritat, no és que tingui, però sí que em fa patir la posició de la nena que creu que el seu ésser social és un ésser de desig, si no, no existeix. No és ni d'empatia, ni de brillantor, ni de ser bona noia, ni de ser simpàtica, ni de ser intel·ligent, ni de ser treballadora. No, és de ser guapa, desitjable, que la vulguin, popular. I això em fa patir molt, perquè ho veig molt a prop i em fa patir molt. Una cosa que seria molt important és el tema que es pogués identificar el procés. Quan vam començar a fer els tallers, que per cert, quan jo vaig fer aquesta intervenció en el Congrés o tal, una de les coses que vam fer va ser que les diputades fessin el taller. No us ho puc dir. No us ho puc dir el resultat. Havien d'escollir, com fèiem amb els joves, no? Que consideraven que era un abús o no, sobretot les formes inicials. Però fonamentalment es van quedar bastant sorpreses, perquè a més eren unes formes d'abús que havíem també extret de la pròpia experiència, amb els propis joves, diguéssim, no per part de la gent adulta, no? I va ser bastant sorprenent, i una de les coses que volíem fer en evidència era com les limitacions d'aquesta llei, no? I una, per mi una de les fonamentals és el seu propi objectiu, que és per la protecció en lloc de per l'erradicació. Però un element clau és el tema del procés, és a dir, quan hi ha violència, sobretot que s'instal·la la parella, és un procés que va avançant. I això és el que és tan perillós. Un comportament masclista pot ser una forma de violència, però no té per què comportar un procés de violència. Un procés de violència és un procés que es va deteriorant. És aquella imatge de la granota dins del cosi d'aigua que va calenta, no? Que va bullint, i clar. I això és un element simple, però fonamental. I el treball amb els joves era molt important perquè està tan normalitzat el masclisme, les cançons, en fi, no vull estereotipar, no? Però en canvi, si va més... Però si va, o sigui, si és progressiu, si augmenta, és el que acaba produint i és, a més, augmenta la tolerància envers l'abús, no? I aleshores hi ha moltes eines d'aquestes que ja estan identificades i que, si es poguessin, no, fer servir, doncs serien fonamentals per l'erradicació, no per continuar tolerant les violències, perquè finalment tenim la situació que tenim dels feminicidis. Exacte, però efectivament no resoldríem la situació d'aquesta dona del teu veïnatge, que tu vols dir-li no estàs sola. El no estàs sola, moltes vegades, l'altre dia m'explicaven una experiència que havien fet, sí, era aquí al costat. Jo juraria que era Cerdanyola. No, no era Cerdanyola. Bueno, és igual. Una d'aquestes...
bueno, era aquí mateix, havien fet les botigues amigues. Les botigues amigues són botigues que tenen amb un... Us ho explicarien millor elles. Saps de què parlo? No sé si és un símbol. Algun símbol? No, no, són unes botigues que estan identificades, val, com llocs on una dona que pot anar a explicar. Això és dístic al teu costat. Val? És, entenc que potser no pots agafar el mòbil i trucar, que això ens ha passat molt en pandèmia i era una de les grans pors que teníem, com truques amb el teu agressor al davant. Entenc que potser no pots explicar-ho a la teva amiga, a la teva sogra, perquè l'entorn de casa, tot ell anirà a dir i encara s'agreujarà més, perquè a vegades a aquestes dones els demanem que siguin heroïnes. Però en canvi, la merceria, la peixateria, llocs normals on vas, només que em facis el gest sabrà de què va i podrem activar protocols. Doncs jo crec que és una manera de dir-li estem amb tu, estem a prop. A les escoles han d'estar preparades per detectar a través dels alumnes o de les pares i mares d'alumnes aquestes situacions de violència. L'atenció primària, de salut, de fet haurien d'estar treballant juntes. Escola. Clar. Per tant, són fàcils d'implementar, és simplement canviar la manera de treballar i entendre, com hem intentat fer entendre, que una persona és moltes coses alhora, és la salut física, és la salut mental, és l'escola, són els fills, és la compra. Per tant, si tens la possibilitat d'actuar en l'àmbit de lo públic a través de la salut, a través de l'escola i a través de serveis socials, i tens aquesta informació que es gestioni bé entre les tres, diríem, organitzacions, la identificació és molt més ràpida i el suport és molt superior. Cada moment del procés poden haver missatges específics quan està començant el procés de violència als joves o les joves, doncs, bueno, potser estigues atenta a que a si avança això, parla-ho amb algú, no és el mateix això que una dona que ja està atrapada en un cicle de violència que és això més conegut, no? També normalment fa falta fer un caminet d'empoderament per sentir-se capaç i després que ella pugui també decidir com fer-ho. Això és com cadascuna de nosaltres, no? Som qui coneixem, no?, la nostra situació i sobretot si se senten capaces de poder decidir també les seqüeles que té cap als fills. No? Però hi ha multitud de coses que es poden fer, que sabem, no?, aquí a Catalunya, a la resta del món, afortunadament. No? Però malauradament moltes vegades doncs, no s'estan utilitzant. No? Més coses, senyores. Res, jo volia fer una pregunta personal. Bueno, personal. Com estàs visquent, no? Bueno, com que estàs al Congrés, no? Com estàs visquent el feminisme al Congrés amb tants de partits que juguen a veure qui és el més de dretes i Vox que nega la violència masclista? Veure, el feminisme jo el visc en contradiccions cada dia de la meva vida, també t'ho diré. Per què? Doncs perquè encara jo estic absolutament convençuda que és entre cometes i si inclou aquesta perspectiva antiracista, aquesta perspectiva més àmplia, que no cal que sigui la mare de totes les lluites, però sí que les impregna totes, és a dir, aquesta manera d'entendre-ho canviarà el món. Però clar, jo sóc d'un món antic, jo ja tinc una certa edat i per tant em costa... Per tant, ho visc amb contradiccions, visc amb contradiccions estar-me 5 dies a Madrid quan estic parlant de la cura, de la vida i de la meva família i els tinc a tots aquí tirats, no em cuido gens jo, per tant, sóc una contradicció en potes. Però sí que és veritat que el que hem intentat organitzar i funciona és una certa xarxa informal entre dones feministes de partits diferents. I he de dir que amb la socialista portaveu, amb la noia de Podemos, jo amb la Mireia Bahí hi ha xarxa. És a dir, he pogut plorar coses que jo no podia explicar potser a les diputades del meu grup perquè eren coses del grup, he pogut plorar en l'ombro d'una socialista i dir-li, noia, és que... I ella ho ha fet amb mi. I aquestes coses tan tontes et donen mitja vida. Sembla una tonteria, però és una roca on agafar-te. És dir, això que estic dient de la xarxa entre nosaltres, de les coses que jo no us he d'explicar perquè ja ho saben. Totes les que estem aquí estem en un partit polític. Sabem que els partits polítics no són precisament el nostre ecosistema nadiu. És dur, és pesat. No entenem determinats codis, no entenem per què qui parla més, però ha dit el mateix unes 400 vegades, té més raó que la cobra la boca una vegada i la clava. No ho entenem. No entenem per què les reunions han de ser eternes. No entenem per què el joc de poder va d'aquesta manera tan estranya. Per què les coses, les reunions en realitat no serveixen per res perquè després se'n van a fer quatre cerveses i decideixen exactament el contrari i és el que mana. No, decideixen exactament el contrari i és el que val, tu. Que determinades coses es fan a base de telèfons, vine, fidelitat. No, escolti, jo no vull fidelitat personal. Jo estic en política per moltes coses, però no per fer-me un grup d'amics.
Això en tot cas ho he de fer a la meva vida privada. Llavors, no ens és còmode, no ens és tan fàcil. Una tonteria, però dius, com vius el feminisme? De les diputades del Congrés, clar, quan arribes allà, hòstia, fot impressió. La primera vegada que baixes al faristol dius, ai, mi madre, això serà un desastre. I parles amb les diputades i totes, és que no puc, és que m'aniria a casa, a mi amb quin mam anar a fotre'm amb això, me'n vaig al lavabo, ara tinc pipí, em vull tancar. Tot, se'm cauran els papers, ostres, aquestes sabates, quin desastre, porto bé el cabell, quina merda, serà horror. Pugen d'haver fet un discurs extraordinari, he fet un desastre, no sóc prou bona, ja els hi diré, demiteixo. Baixen ells. Pujant, heu vist quin mega discurs he fet? I tu dius, ha quedat una merda, tu? Però, no, cap dels nostres diputats, parlo de diputats d'altres grups. I dius, però, per què som tan autocrítiques? Per què ens fem tan mal a nosaltres mateixes i ens desempoderem dia rere dia? Per què tenim aquesta mirada basada en les nostres errades i no en les nostres fortaleses? Per què som la nostra pitjor enemiga? Per què moltes de nosaltres tenim la síndrome de la farsant? Per què? I en canvi ells no. Per què quan nosaltres diem una cosa en una reunió sembla que hagi passat un àngel i ningú diu res i el tio de darrere diu exactament el mateix i s'aixeca a l'assemblea i li diu «Sí, senyor», i penses «Hòstia, o jo no m'explico, o...» Però després ho comentes amb les companyes i ens passa a totes. Dius, no és que la Pilar no s'expliqui, és que la Pilar, que mira que crida, jo crec que és un sistema perquè algú m'escolti, perquè fa 30 anys que milito amb la qual cosa, no és que jo no m'expliqui, és que això li passa a la Pilar, a la Unice, a la Desiree, a la Cristina... No, la Cristina és ella. Tu ets la Mònica. Ens passa a totes. Per tant, si això és un denominador comú que pot, diríem, dir-se de la nostra estar en el món com a dones, doncs aleshores que potser el feminisme és imprescindible. No sé si m'explico. Per tant, hi ha molta identificació entre nosaltres de que comencem la carrera amb molts més obstacles que per cert som nosaltres mateixes. Val? Després hi ha l'altre. Amb una dona, que bé ho has fet? No, és que tenia un bon dia. En realitat ha sigut un desastre, perquè jo no volia dir això, jo volia dir una altra cosa. Amb un home, vostè ha sortit bé, bueno! I millor que ho hauria fet, i tu dius, és que no és possible, és que no ho entenc. Però no creus que això precisament és perquè totes hem patit d'una forma o d'una altra forma de violència que minven l'autoestima. Correcte. Això és així de directe, diguéssim, no? Ja sigui per la formació, ja sigui a casa... I aleshores això fa, de fet, s'ha de fer un entrenament per poder... No, bueno, nosaltres hem vingut totes a pèl, i així ens va. No, i després hi ha una altra cosa. És veritat que és diferent, i jo no sóc de les que penso que hi ha maneres de fer masculines i femenines, perquè això també em fa molta por, que anem a pensar que les dones som sers de llum i que els homes són un desastre. No, això no és veritat. També és veritat que la negociació entre dones segueix unes pautes diferents que per mi són molt més còmodes i molt més eficaces. Totes anem molt malament de temps, i això es nota. Queden 2 minutets, doncs com que queden 2 minutets, va. Unes paraules finals. No, jo n'he dit moltes, de paraules finals. Va, digueu alguna cosa, un desig pel vostre municipi, en clau feminista. En clau feminista, que de veritat les polítiques del pla d'equitat que tenim al nostre poble no siguin un paper, siguin reals, perquè nosaltres... L'equip de govern té un superpla, molt ben editat, amb uns colors liles, ben fluorescents, però dius, això ho baixarem al carrer? Doncs que ho baixin. Desiree, què li desitges? Que hi hagi una transversalitat real del feminisme en totes les polítiques i a totes les regidories. Jo crec que amb això, que ja seria una feina important, aconseguiríem molt per la millora per la dona, no? Per la vida real, per la vida diària de les dones. Doncs, bueno, Sant Andreu, la veritat és que ha hagut un canvi últimament en polítiques feministes, però jo crec que una de les... Bueno, jo treballo en una empresa que la paraula empoderament està el number one, i treballo en una escola, i crec que ens hem d'empoderar i creure-nos el que fem. I jo crec que estem fent una feina bona, que la podem fer millor, però crec que ens estem empoderant les dones i aquí estem, i crec que podem fer molt. I podem, les municipals de l'any que ve, estar a govern. Ara m'has agradat.
Nosaltres a l'Hospitalet, com que necessitem de tot, necessitem fins i tot, no?, un protocol actualitzat, a mi ja m'agradaria ni que fos un patracol, diguéssim, perquè sento una profunda enveja i una vergonya per això, però bàsicament el que m'agradaria és que la nostra ciutat, que hi viu tanta gent, doncs tinguéssim l'oportunitat de tenir i l'experiència d'un exercici per part del govern d'un feminisme real, efectiu, que vol dir que persegueix resultats i no colors o qualsevol cosa d'aquestes, diguéssim. Per tant, a mi el que m'agradaria és que la nostra ciutat pogués homologar-se, ja dic, no? No, Barcelona, no? Altres municipis del voltant, no necessàriament només Barcelona, no? Amb això ja seria feliç, diguéssim. Bé, doncs a mi m'agradaria que per tot arreu, per tot el país, es poguessin fer més tallers de sexualitat i de tallers emocionals pels nens, sobretot començar per baix de tot. Jo crec que és la base més important. El Papiol ho estem començant a fer, però s'ha de fer per tot arreu. S'ha d'apoyar que per canviar la vida s'ha de canviar des de baix de tot, des de l'arrel. És molt important. Doncs serà nostre el futur, no? Al final som sembradores d'esperança. Exacte. Som sembradores d'esperança. Sempre és nostre. Que sigui vespre o nit o matinada, que siguin carrerons sense fanals, que sigui un descampat de fora vila, que hi hagi cotxes grisos aparcats, que tornin